Bon dia, esmorzadors. Cuina on hem vingut? Al barri de Campanar, València. Un entrepà que segur que vos sonarà. Acompanyeu-nos. Per a picar trauen olives i cacau, però també podeu demanar algun entrar. Comencem l'esmorzar en una casalleta ben fresqueta. I per obrir gana vos recomanem molt tastar la seva orella a la planxa en una salsa emi casolana amb un punt picant que estava espectacular. O les seues braves fetes a baixa temperatura en un poc d'allioli i pimentó roig. I així tenim alguns dels seus entrepans especials, com el viciano, que ens va fascinar. Porta albarxina, pimentó verd, figateix a la planxa, amb un sabor molt suau de fetge, i per damunt una picaeta de cacau en homenatge al bar viciano del Mercat Central de Dénia. Una combinació brutal. Així tenim un nou entrepà recreant el típic chivito en maionesa, tomaca i ancisam, però en chorizo criollo, formatge i un ou per damunt. Això sí, aneu a espai no vos xorre molt l'ou. També tastarem un dels més demanats, el pollito, en pollastre adobat, bacon, formatge i creïlles. Una bona combinació. Tampoc podia faltar el seu platero, en ceba pochaeta, llomello, formatge brie i mostassa per damunt. Per acabar, un bon crema de ron que prepara Alejandro i deixa macerant en botelles. Este esmorzar es troba al Platero Utopic Food, situat al barri de Campanar.